Per accedir al banc integral de dades, s'ha d'introduir l'usuari i contrasenya, dades que es reben per correu electrònic a l'espai indicat. Un cop introduïdes les claus d'accés, ha de fer clic en el botó Entra. La primera vegada que s'entra al sistema, l'usuari ha de comprovar que totes les seves dades personals estiguin correctes. Per fer-ho, ha de fer clic sobre el seu usuari en la part superior esquerra. Aquí pot modificar la seva informació personal, canviar el seu correu electrònic, número de telèfon, etc. A la part inferior hi ha una sèrie de pestanyes que mostren més informació. En Dades usuari es pot seleccionar l'idioma del bit, assignar-se una nova contrasenya i seleccionar quina agenda es mostra per defecte. Centre. En el cas de necessitar cercar un alumne, es pot fer a través de Centre, Alumne, Cerca alumnat i utilitzant qualsevol dels filtres que apareixen i fent clic sobre el botó Consultar. Entitat. A través d'Entitat es pot fer una cerca de les enquestes de necessitats formatives. Aquestes enquestes són un qüestionari que l'empresa pot omplir sobre els convenis que s'han tancat. L'enquesta de necessitats formatives consta de 4 pantalles principals. Saber més sobre l'empresa, conèixer l'ocupació, competències i analitzem les competències, és a dir, són qüestions sobre el seguiment dels convenis i el pla d'activitats, principalment, on l'empresa pot valorar les activitats i afegir-ne si cal. Aquestes enquestes es generen en el moment que un quadern d'un alumne es qualifica i apareix una nova tasca en l'agenda dels tutors d'empresa i responsables del centre de treball. Acords. En aquest punt es pot fer una cerca dels acords que té assignats l'usuari utilitzant qualsevol dels filtres que apareixen i fent clic sobre el botó Cercar. Agenda. El tutor pot escollir 2 tipus de visualització de l'agenda, que són Agenda empresa, Agenda clàssica. Des de l'agenda es pot veure un resum de les tasques, notificacions, missatges i calendari amb l'objectiu d'ajudar-lo a estar al dia de les novetats i a conèixer què ha de fer en cada moment. A l'espai Tasques es poden veure destacades les tasques més antigues que estan pendents de gestionar. De la mateixa manera, es poden veure les tasques que estan programades per al dia en curs. En cas de voler buscar tasques pendents específiques, ha de clicar sobre aquest botó. Aquí es pot filtrar la cerca per tipus de tasques, data i estat. A l'espai Notificacions i missatges es pot veure un llistat amb els 3 últims missatges i notificacions que no s'han llegit. De color verd es mostraran les notificacions que han estat acceptades. Les de color vermell seran totes aquelles que hagin estat rebutjades i de color carbassa les que hagin estat cancel·lades. Els missatges sempre apareixeran de color blau. Si es fa clic sobre una notificació o missatge, s'accedeix directament al contingut i aquest no es tornarà a mostrar en el resum de l'agenda. Es disposa d'un botó per netejar les notificacions i un altre per netejar els missatges d'aquest quadre. Desapareixeran del llistat i queden marcats com a llegits. També es pot buscar notificacions o missatges antics a través d'aquests botons. En aquest apartat es pot filtrar per mòdul i a través del desplegable pot seleccionar si la notificació a cercar és sobre pla d'activitats o tots. També es pot filtrar per l'estat de validació segons si ha estat refutada o validada i per dates. A l'espai Calendari es pot veure les tasques pendents. Els dies amb tasques pendents apareixen marcats en color rosat i els dies que són festius apareixen amb un marc de color vermell. Si es vol més informació sobre les tasques pendents per a cada dia, s'ha de fer clic a sobre. A sota apareix un llistat de les tasques pendents per al dia actual. Missatgeria. A través de Missatgeria s'accedeix a la safata d'entrada, on es pot veure el llistat de missatges rebuts. Si es fa clic sobre l'assumpte, s'obre el missatge i per respondre s'ha de fer clic sobre aquesta icona, escriure la resposta i fer clic sobre el botó Enviar. Si es selecciona la pestanya Enviat, s'accedeix al llistat de missatges enviats per l'usuari. SAU.
En el cas de tenir alguna consulta o incidència, es pot accedir al SAU, Servei d'Atenció a l'Usuari. Aquí es poden enviar consultes o informar d'incidències a través de la pestanya Nou. Per fer-ho, s'han d'emplenar els camps Assumpte, Tipus i Descripció i fer clic al botó Enviar. També es poden cercar totes les consultes que s'han realitzat anteriorment utilitzant els filtres Usuari, Assumpte, Estat, IO, Tipus o anar directament a les pestanyes Pendent, En curs, Falta informació, Tancat i Cancel·lat, segons l'estat en què es troba la consulta. Valoració i seguiment. El tutor de l'empresa ha de fer el seguiment i valoració de l'estada de l'alumne a l'empresa. Primer, l'alumne ha d'omplir l'activitat diària i valorar els informes periòdics, perquè després el tutor de l'empresa també els valori. Quan l'alumne valori un informe periòdic, el sistema enviarà automàticament un missatge al tutor d'empresa avisant-lo de que ja es pot valorar per part de l'empresa. Pots accedir-hi fent clic sobre el codi dins del missatge, el qual és un enllaç que et porta directament a l'informe periòdic. O també pots trobar-lo a través de l'agenda d'empresa, on apareix un llistat de totes les tasques pendents i fent clic sobre l'informe en qüestió per començar a emplenar-lo. En aquest informe, l'empresa valora el nivell qualitatiu de compliment de l'alumne per a cadascuna de les activitats del pla. Un cop valorades, les podrà emmagatzemar per tal que el centre faci l'última revisió i signar l'informe. Al finalitzar les pràctiques de l'alumne a l'empresa, el tutor d'empresa rep el qüestionari de satisfacció, al qual ha de respondre valorant aquesta experiència. Un cop realitzats tots els passos anteriors, l'empresa rebrà, a través de l'espai Notificacions, un certificat d'idoneïtat que li permet continuar rebent alumnes en pràctiques. Aquest certificat deixa de tenir vigència si una empresa està més de 3 anys sense rebre alumnes.